Primer de tot, benvingudes, benvinguts a aquest acte. La nostra institució, a diferència d'altres institucions acadèmiques, i específicament algunes que són de creació de reial ordre, ja sabeu que l'Institut no és una creació de reial ordre, sinó és una creació de política catalana feta per Emprat de la Riba, és a dir, això ens diferencia enormement, diguem-ne, de les altres acadèmies i també per l'activitat que nosaltres tenim. Bé, a diferència d'aquestes acadèmies, aquí s'és membre de ple dret des del minut després d'haver-se llegit pel secretari general en el ple el resultat de la votació en la qual un és escollit membre de l'Institut. Per tant, ella és membre des del 2019, si no ho he errat, i té un temps, diguem-ne, a discreció per redactar un discurs d'ingrés que, de tota manera, no us penseu, som el 24, el 19, el 24, és més aviat de les que han complert aviat, Vull dir, no m'he datat. Bé, jo el primer record que tinc de la Montserrat Bacardí és del 2006, record. Asseguda en un banc de la Gran Sinagoga de Budapest. Jo acabava d'entrar equipat amb l'equipà amb què m'havien encasquetat a l'entrada i procurant que no se'm mogués perquè jo no entenia que allò se pogués aguantar gaire. No sé si llavors es van presentar allà dintre la sinagoga o va ser durant la duració de la durada de el congrés aquell de l'AIL que vam fer allà. Però des de llavors hem tingut una relació acadèmica i personal en ascens, diria. No? Ens hem trobat i ens trobem en molts projectes i en moltes activitats. La seva trajectòria, tanmateix, no es pot resumir ara amb quatre pinzellades i la majoria, si no tots els que sou aquí, ja la coneixeu. Però alguna cosa se n'ha de dir. Hi ha dos camps en els quals jo crec que ha excel·lit de manera especial, que és el de la història de la traducció i la recepció literària a casa nostra i l'estudi d'un seguit de figures rellevants de la literatura catalana del segle XX, com ara Joan Sales, Anna Murià, Pere Calders, Rafael Tàsies, Joaquim Carbó, Ramon Folch i Camarassa, Joan Triadú, Maria Dolors Oriols, Jordi Arbonès i Teresa Pàmies. Déu-n'hi-do, Voldria destacar l'ull atent de la investigadora que l'ha portat a descobrir una novel·la inèdita de l'escriptora de Balaguer en els arxius de la censura. A mi em sembla una treballa sensacional, amb independència, diguem-ne, del nivell de la novel·la, però en tot cas jo crec que és sensacional trobar això. Jo crec que també cal destacar de manera singular la història de la traducció catalana del 2011, que va dirigir amb la doctora Pilar Godoyol, de l'UBIC, amb una gran quantitat de col·laboradors. Aquesta obra s'ha de destacar per la gran qualitat de l'obra, perquè és una obra de referència i també per la gran quantitat de col·laboradors. I ha fet que les lletres catalanes no hagin restat subsumides en el que se sol anomenar la història de la traducció en Espanya. No, això és així. Vinculada a la càtedra Jordi Arbonès de la UAB, que per cert t'he de dir que la pàgina web està inactiva, jo he intentat, diguem-ne, buscar informació actualitzada i no, i m'ha dit que estava de viatge a la pàgina, on plega per al seu estudi fons personals i literaris del mateix Arbonès, d'en Josep Pedreira, dels traductors Francesc Arnó i David Rosenthal, i no sé si encara el d'algú més. La llavor d'aquesta càtedra, si no m'erro, prové de la seva estada a Buenos Aires. De fet, Montserrat Bacardí va fer les Amèriques, d'on va tornar més sàvia que rica, però amb l'energia dels genets de la Pampa Argentina. Ho he de dir perquè la seva energia és una cosa extraordinària. Articles, llibres, direcció de tesis, organització d'activitats acadèmiques vàries, direcció de programes de doctorat i de màster, congressos. Ha viatjat molt, tot sigui dit de passada. Em sembla que tinc registrat que has anat a
entre 50 i 60 congressos nacionals i internacionals. Sí, la meva informació no és... Que Déu-n'hi-do, del turisme acadèmic que has fet. Déu-n'hi-do. També he de dir que és una persona amb la qual es pot treballar molt en col·laboració. I ho demostren coses com ara, per exemple, doncs el diccionari aquest de la traducció esmentat, la col·laboració amb Ramon Ferrés en tot el que és quaderns, també en llibres com 100 anys de traducció al català, en Joan Fontcoberta i en Francesc Parcerisses, o traducció i franquisme amb la mateixa Pilar Godoyol. El seu treball no sols no ha passat desapercebut, sinó que ha obtingut una sèrie de reconeixements que no em puc estar de citar. El Premi de Recerca Humanística de la Fundació Enciclopèdia Catalana pel projecte Diccionari de Traductors. El Premi Rafael Cornellà de Retrat Literari dels Premis Recull de Blanes de Ramon Folch i Camarasa. El Premi de Crítica Serra d'Hort en la modalitat de recerca Humanitats per al Diccionari de Traducció. El Premi Mercè Rodoreda 2019 pel seu treball sobre l'escriptora usonenca Dolors Orriols, redescoberta llavors feia poc. I en els darrers anys, el tercer Premi d'Assaig Ricard Torrents de la Universitat de Vic, l'editora Leumo, per una biografia de Teresa Pàmies. I per acabar, el que ens ha reunit aquí, l'elecció el 2019 com a membre numerària de l'Institut d'Estudis Catalans adscrita a la secció històrico-arqueològica. I des de llavors no puc deixar d'esmentar que l'IEC hi ha la captada com a patrona de la Fundació Mercè Rodoreda, que és una fundació, diguem-ne, de la casa. I com que no m'heu vingut pas a escoltar a mi, sinó amb ella, li passo la paraula, quan vulguis, Montserrat. Moltes gràcies, president Ramon, per aquesta presentació tan i tan generosa. El tema d'aquesta petita presentació és això, Moments estel·lars de la traducció catalana del segle XX. I, en fi, aquí hi ha un opuscle. Jo el que faré és una lectura superabreujada d'aquest opuscle, que és molt llarg, i, per tant, segurament tot quedarà molt esquemàtic i potser massa divulgatiu, però me n'excuso d'entrada perquè és que no sabia com fer-ho d'una altra manera. I en primer lloc, abans de començar, gràcies, president, però gràcies a tots per seguir, perquè realment és un honor i un gran goig veure aquesta sala, i també fa una mica d'impressió, tot s'ha de dir. Però bé, els moments que he triat són 10 i segueixen un ordre cronològic doncs per tot el segle XX. I abans hi ha un abans de res, que és una precisió que m'agradaria fer. Com és evident, el títol d'aquest text prové de Moments estel·lars de la humanitat, un dels llibres més famosos i celebrats de Stefan Zweig. Amb un cert grau d'efectisme en el pròleg, l'escriptor austríac hi afirmava: han de passar milions d'inútils hores universals abans que no es produeixi un moment veritablement històric, un moment estel·lar de la humanitat. Per força, en aquests breus apunts de la traducció catalana del segle XX, el nostre prisma no pot ser ni tan greu ni tan influent. Tot amb tot, els 10 moments esbossats van significar petites o grans conquestes personals i col·lectives, un revulsiu per a la llengua i per a la literatura i, de retruc, per a l'imaginari col·lectiu. Abracen tot el segle i responen a fets diversos, un esdeveniment, una empresa, un autor, una obra. Molts altres, tant o més rellevants, aquí en queden fora. Qualsevol selecció és subjectiva. En aquest cas, s'ha vist condicionada, en primer lloc, per l'extensió limitada del text. En segon, pel valor que s'ha concedit a les formulacions de caire teòric sobre la traducció. I en tercer lloc, la tria ha estat sotmesa a una mirada historicista, a fi efecte de presentar un recorregut per tot el segle XX.
Això ha provocat, d'una banda, que no hi quedi plasmada una representació de tots els territoris de parla catalana i, de l'altra, que només una dona figuri en la primera fila d'aquesta galeria de fites de la traducció catalana precedent. La qual cosa ens permet constatar de nou que la història, fins fa ben poc, l'han protagonitzada i l'han escrita els homes. La del segle XXI, ara ja ho sabem, serà diferent. 1903, la Biblioteca Popular de l'Avenç. En començar el segle, la immensa majoria de la població dels països catalans era monolingüe i en la mesura que havia estat escolaritzada, un 40% era analfabeta, havia après el castellà i, amb sort, una mica de francès. La Renaixença havia dut a terme una tasca inestimable de recuperació de la llengua pròpia. Després de la irrupció de tres grans creadors, Àngel Guimerà, Narcís Oller i Jacint Verdaguer, es consolidava el conreu de la literatura en català, per bé que faltava assaig, premsa o traduccions. Alhora, a tota Europa, la novel·la s'havia convertit en el gènere majoritari i la lectura en un costum apreciat i ben vist. Els lectors havien descobert el plaer d'endinsar-se en les històries realistes de Balzac, Dickens o Tolstoi. Aquí es llegien en traduccions castellanes. El català, doncs, quedava reservat per a les expansions íntimes i creatives. A fi de combatre aquesta escissió, que provocava una diglòssia perillosa, es va fundar el 1903 la Biblioteca Popular de l'Avenç. Els impulsors van ser-ne Joaquim Casas Carbó i Jaume Massó i Torrents, dos joves fills d'indians, cultes, abnegats i clarividents, que van deixar la vida i la fortuna en les nombroses iniciatives de l'Avenç dutes a terme al llarg de 35 anys. La llibreria, la impremta, les 7 revistes, les 12 col·leccions i els 525 llibres publicats. Això, com sap tothom, cal sumar-hi la decisiva campanya lingüística endegada per estandarditzar la llengua i capitanejada per Pompeu Fabra. A la Biblioteca Popular de l'Avenç, la més dilatada i la més prolífica de totes les de l'empresa, hi van aparèixer 152 títols. En crida l'atenció, en primer lloc, la innovadora forma de llibre de butxaca, el color vistós de les cobertes, taronja, el preu mòdic, 2 rals, la regularitat, un volum cada mes, i els tiratges, de mitjana, 3.000 exemplars. En segon lloc, i pels estàndards de l'època, sorprèn que més d'un terç del catàleg, 62 títols, el conformin traduccions, obres procedents d'altres tradicions traspassades en una llengua que tot just pugnava per ser codificada. Enfront la preponderància de la poesia, impulsada pels artífexs de la Renaixença, la col·lecció va promoure la prosa narrativa, el teatre i l'assaig, tant d'autors clàssics com actuals. La majoria dels encarregats de reescriure aquest cabal literari eren coetanis de l'Avenç, Joaquim Casas Carbó, el mateix Pompeu Fabra, Joan Maragall, Ramon Miquel i Planes, Ignasi Rivera i Rovira, Josep Roca i Copull, Salvador Vilaregut. Es tractava d'unir totes les forces per recuperar el temps perdut, per vincular-se a les grans literatures europees i per proporcionar al públic lectures diverses de valor palmari. La traducció, fet i fet, conformava la llengua, universalitzava la literatura i conferia valor simbòlic a l'una i a l'altra. 2. 1906. Manuel de Montoliu i el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana. El 1906 és un any curull de fites literàries. En poesia van sortir llum enllà, de Joan Maragall, Les Horacianes, de Miquel Costellovera, o Els fruits saborosos, de Josep Carner. En narrativa, Josefat de Prudència Bertrana, Les multituds, de Raimon Casellas, o Pilar Prim, de Narcís Oller. En assaig i periodisme, Enric Prat de la Riba va editar La nacionalitat catalana i Eugeni d'Ors, Xenius, va començar el seu glosari a La veu de Catalunya. En teatre va aparèixer L'escena catalana, revista i col·lecció alhora. L'octubre d'aquell any també va celebrar-se el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, un esdeveniment científic que va aconseguir un gran ressò popular. Manuel de Montoliu va participar-hi amb un manifest pioner a favor de la traducció,
moviment assimilista de la literatura catalana en els temps moderns. Conveniència que es facin moltes traduccions i esment amb què cal fer-les. La traducció, quan era jutjada gairebé com un exercici mecànic de trascolament de llengües, s'introduïa dins la secció literària al costat de comunicacions dedicades a Ramon Llull, a Ausias Marc o al Tirant el Blanc. Montoliu, conegut com a crític i historiador de la literatura, era aleshores un modernista abrandat, proper al grup de l'Avenç. Va donar-se a conèixer amb la versió de la Vida Nova del Dant. Després, del francès, de l'anglès i de l'alemany, va costar assaigs, teatre i novel·les d'autors tan diferents com Pascal, Molière, John Ruskin, Oscar Wilde o Gustav Frenzen. La seva dedicació, la seva inclinació per la literatura estrangera i per les traduccions es manifesta en obres com Mistral i el món modern, del 1930, Goethe en la literatura catalana, del 1935, que es pot dir que inaugura en la nostra llengua el que avui anomenem Estudis de recepció literària, al costat de Shakespeare a Catalunya, de Ramon Esquerra, del 1937. La comunicació de Montoliu en el primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana es fonamentava en el designi de construcció cultural d'un país modern. Emmirallant-se en l'herència romàntica, concebia la traducció com un guany per a la llengua, la literatura i la cultura derivada, com un sistema d'enfortiment i alhora de reompliment de les llacunes de la traducció pròpia. La majoria d'aquestes consideracions no ha perdut vigència. Manuel de Montoliu i una colla de reescriptors influents van capitanejar la revolució modernista i moderna de la traducció catalana contemporània. 3. 1923, la Fundació Bernat Metge. El 1923 va sortir a llum el primer volum de la Fundació Bernat Metge, de la natura de Lucreci en traducció de Joaquim Balcells. Entremig, el noucentisme havia combatut alguns pilars del modernisme, però no els que feien referència al trasllat de literatura estrangera, una activitat que es considerava igualment peremptòria. En aquests primers 20 anys del segle XX ja havien publicat traduccions, noms tan rellevants per a les lletres catalanes com Josep Carner, Maria Manent, Carles Riba, Josep Maria de Sagarra o Maria Antònia Salvà. Havien sorgit noves col·leccions que introduïen autors forans, com la Biblioteca Popular dels Grans Mestres o la Biblioteca Literària. I en la dècada dels 20 en van sorgir de noves, com la Novel·la Estrangera, la Biblioteca Univers, la Col·lecció Popular Barcino o A tot vent de Proa. En pocs anys va capgirar-se la producció editorial. Segons dades de Francesc Vallverdú, d'un 9% de traduccions publicades el 1926, es va passar a un 24% el 1930. En 4 anys, del 9 al 24%. La Fundació Bernat Metge va néixer sota l'impuls de Francesc Cambó en paral·lel a la Fundació Bíblica Catalana, dues empreses que perseguien objectius colossals, quasi utòpics. La primera, traduir al català totes les obres de la tradició grecollatina. La segona, traduir-hi tots els llibres bíblics. La primera, encara avui, es manté dempeus. La segona va complir el seu propòsit en 20 anys, del 28 al 48, amb una guerra i dues dictadures entremig. Cambó va designar Joan Estelric com a director, un jove mallorquí de 25 anys, activista cultural i propagandista polític infatigable. Tots dos van encomanar la feina acadèmica a dos intel·lectuals solvents i reconeguts, Carles Riba per al corpus grec i Joaquim Balcells per al corpus llatí. La falta d'una escola sòlida d'hel·lenistes va impulsar la creació d'una càtedra de grec a fi que la Bernat Metge pogués disposar de col·laboradors formats en estudis clàssics i en traducció. De manera que la seu de l'entitat, la Via Laietana número 30, va sorgir una de les primeres escoles de traducció de l'Europa contemporània. Fins al 1938, la Bernat Metge havia publicat 82 volums. Després de la guerra, no va poder reprendre l'activitat fins al 1946, i de manera purament testimonial.
Després de la mort d'Estelric, el 58, i de la de Riba, el 59, va fer-se encàrrec un consell editor que s'ha anat renovant al llarg dels anys. Avui és a punt de travessar la frontera dels 450 títols publicats. 100 anys després, l'utopia camboyana, executada per centenars de col·laboradors, doctes i altruistes, es manté ben viva. 1928, Carme Montoriol i els sonets de Shakespeare. Les traductores catalanes van aflorar en el tombant del segle XIX al XX, en el moment en què unes quantes hi havien donat a conèixer alguns esplais poètics i alguna obra en prosa escadussera. El nou segle va comportar un canvi pel que fa a la seva activitat de reescriptura, paral·lel, d'una banda, a les conquestes femenines de nous espais socials i, d'una altra, a l'embranzida que havien pres la publicació d'obres traduïdes. El 1910 van aparèixer els primers llibres traduïts per dones. La mestra i folclorista Eulàlia Rossell i Capdevila va donar a conèixer Un retrat, de Nadina Colorrat, la primera traducció de l'Esperanto al català. I la poeta Maria Antònia Salvà, Les Illes d'Or, de Frederic Mistal, la seva estrena en el món de les lletres. Fins a la dècada dels 20 no van sorgir els primers grans clàssics de la literatura universal traslladats per dones, com Palmira Jaqueti, Concepció de Balançó, Ana Maria de Saavedra i Adela Maria Trepat. És en aquest context que cal situar l'aparició de la primera traducció completa dels sonets de Shakespeare de Carme Montoriol. Igual que Salvà, Montoriol es presentava en societat com a escriptora amb una traducció. Havia tingut la sort d'estudiar música i francès, italià, anglès i alemany. Presidenta del Liceu Un Club, va oferir-hi concerts i va pronunciar-hi nombroses conferències. Va publicar la novel·la Teresa o la vida amorosa d'una dona. Va estrenar quatre obres de teatre i va traslladar altres obres d'autors anglesos i nord-americans. De Shakespeare també va traduir-ne Cimbalí i La nit de Reis o el que vulgueu. Durant la guerra, per encàrrec del Comissariat de Propaganda de la Generalitat, del qual va ser una activa col·laboradora, va traduir la famosa narració No passaran d'Upton Sinclair. En la postguerra va morir per sempre. El seu món, culte i elegant, s'havia ensorrat. Dels desideràtums pels quals lluitava no en quedava ni rastre. En el prefaci Els sonets de Shakespeare plantejava l'abast del projecte en termes de gustos individuals, la fascinació per l'escriptor anglès i el desig soterrat de donar a conèixer els seus poemes, inèdits en la nostra llengua, van esperonar-la. Els sonets complets de Shakespeare no es van traduir al català fins al cap de 65 anys, el 1993, a càrrec de Gerard Vergés. Ja som a la meitat, 5. 1938, César August Jordana i l'art de traduir. César August Jordana, enginyer de carrera, va abandonar-ne l'exercici per dedicar-se al conreu de les lletres. Va dirigir l'Oficina de Correcció d'Estil de la Generalitat i va publicar alguns manuals de divulgació gramatical. Com a narrador, va assajar diversos gèneres i tècniques, des de la novel·la policíaca fins a l'eròtica, amb l'èxit esclatant d'una mena d'amor, a fi d'expandir el públic lector. Va traduir sobretot de l'anglès clàssics contemporànics com Dickens, Mark Twain, Walter Scott o Stevenson i autors de les generacions més joves, com Virginia Woolf, el 1930, Mrs. Dalloway, només 5 anys després de l'aparició de l'obra original. Va reescriure en prosa 9 peces de Shakespeare per a unes obres completes que van quedar incompletes per la Guerra Civil. La guerra va capgirar la vida de César August Jordana. L'exili el va dur a Santiago de Xile i a Buenos Aires, on va treballar per a l'editorial sud-americana de traductor, d'assessor literari i de rector de llibres que no signava, com va plasmar en la novel·la El món de Joan Ferrer. Abans, just en el tram final de la guerra,
el juliol del 38, Jordana va publicar a la Revista de Catalunya l'article L'art de traduir, un text capdavanter en la història de la traducció catalana. Amb un propòsit didàctic evident, s'adreçava als que consideraven la traducció com una forma d'escriptura singular i constatava que aleshores ja es partia d'una tradició de traduccions moderna, raó per la qual calia proporcionar algunes nocions pràctiques sobre aquest nou ofici. Aquestes idees s'aglutinaven a l'entorn de dues qüestions: el grau de coneixement de les dues llengües i el grau de literalitat. Jordana les abordava a partir de l'experiència pròpia, amb nombrosos exemples reals que il·lustraven de manera molt gràfica les dificultats que volia posar en relleu: falsos amics, artificiositat, incomprensibilitat, etc. En paraules de Joan Fontcuberta, l'art de traduir és un article intel·ligent, sucós, realista i amb una visió tan clara dels problemes de l'època que qui no ho sabés diria que parla d'avui dia. 6. 1948. L'Odissea de Carles Riba i la Divina Comèdia de Josep Maria de Sagarra. La victòria de les tropes franquistes va produir un trencament dràstic en la cultura catalana. Aquell mateix gener de 1939, rere l'entrada de les anomenades tropes nacionals a la ciutat de Barcelona, el nou govern s'afanyava a dictaminar tot de disposicions que eliminaven qualsevol manifestació de catalanitat: l'escola, la premsa, el teatre, els llibres. Si bé oficialment no constava enlloc que el simple ús del català, o del basc i el gallec, fos motiu per a condemnar una publicació, es va començar a instruir una doble censura ideològica, comuna a les que sofrien els escrits en llengua castellana, i idiomàtica, de manera que els llibres en les altres llengües de l'Estat van topar durant molt de temps amb molts més problemes que no pas els llibres en castellà. Per a les traduccions, les prohibicions van ser especialment severes. Des de la lògica dictatorial, si es tractava d'anorrear la cultura catalana, qualsevol obra traslladada al català comportava un gest d'universalització i de modernització que hi topava frontalment. Per això, qualsevol temptativa de treure llum alguna traducció amb permís va resultar infructuosa una bona part de la dècada dels 40. El 1948 van arribar els primers consentiments, en combinació amb les fórmules de la bibliofília, és a dir, volums luxosos de tiratges molt reduïts i preus inassequibles, de la bibliofília i del que en deien de la creació literària, que és a dir, que les traduccions passaven com a obres originals, no com a traduccions, o com a molt com a recreacions. En aquest cas es tractava de dues obres fundacionals de la tradició occidental traslladades per escriptors de prestigi: la Nova Odissea de Carles Riba i la Divina Comèdia de Josep Maria de Sagarra. Per obtenir el plàcet encara van caldre altres requisits, com les negociacions personals dels traductors amb els representants polítics a Barcelona i Madrid. Tanmateix, una nova escletxa s'havia obert. A partir d'aleshores, els editors ja podien adduir algun precedent. Les passes endavant i endarrere van succeir-se, potser per no consentir que s'esveís el clima de por i d'autocensura que va afectar tot el sistema editorial. L'Odissea de Riba i la Divina Comèdia de Sagarra van obrir camí en la lenta represa de la traducció catalana sota el franquisme i, quan el futur de la llengua, van sembrar una llavor d'esperança en una societat espaordida. 7. 1951. Agustí Bartra i una antologia de la lírica nord-americana. Les circumstàncies no van afavorir la traducció al català a l'exili de 1939. Sense una indústria editorial i amb un públic reduït, les lleis de l'oferta i la demanda no eren efectives. Els petits negocis que muntaven editors benemèrits no podien donar cabuda a obres estrangeres. La missió dels exiliats, per naturalesa, era salvar el país i salvar la llengua.
Calia concentrar tots els esforços de publicar llibres en català a Tolosa o a Buenos Aires per a la producció autòctona. Molts exiliats de la traducció en van fer l'ofici principal. Republicans i catalanistes, els que havien fugit a l'altra banda de l'Atlàntic, traduïen a una altra llengua, l'espanyol, per a un mercat distant, l'hispanoamericà, i amb freqüència productes de dubtosa qualitat. En aquestes condicions, sovint van ocultar els seus noms i es van servir de pseudònims. Pseudònims, a hores d'ara, molt difícils d'identificar. La producció d'Agustí Bartra com a traductor és molt remarcable. Milers i milers, ho dic amb tota la intenció, de pàgines, tant de prosa com de poesia, a partir de l'anglès i del francès. Fent números rodons, va signar una vintena de versions poètiques i una quarantena d'obres en prosa, la majoria traslladades al castellà. El català, només 6. Aquestes xifres no inclouen les abundoses autotraduccions i reescriptures de l'obra pròpia, que aleshores la xifra seria molt més alta. El traductor Agustí Bartra es va forjar a l'exili a causa de la voluntat d'esdevenir escriptor professional. La concessió d'una beca de la Fundació Guggenheim va significar un punt i a part en el remolí de feines precàries d'aquella primera època a Mèxic. La hi van atorgar per traduir una mostra de la poesia nord-americana al català i en la convocatòria següent al castellà. Una antologia de la lírica nord-americana, des de Walt Whitman fins a poetes estrictament contemporanis, n'inclou una mostra de 53, amb una presència destacadíssima de veus femenines, com també una presentació de cadascun dels poetes. Es tractava de donar a conèixer per primera vegada en llengua catalana un material polifònic i gairebé del tot inèdit. Bartra n'ocultava en una carta a Joan Fuster de l'abril del 52 que aquest estímul l'havia impel·lit. Li deia: crec que a Catalunya aquest llibre pot ser útil per la força esbatenadora que pugui significar. El va confegir i el va editar des d'un exili polític militant que lluitava per amortir la repressió de l'interior. 1962, edicions 62 i altres edicions. A partir del 1962, amb canvis substancials en el que s'anomenava Ministeri d'Informació i Turisme, l'aparell censor va deixar d'estigmatitzar els llibres per la llengua en què eren escrits i van aplicar-se, si fa o no fa, els mateixos criteris de control que s'aplicaven als llibres en castellà. Això va originar un revulsiu en el sector editorial. El llibre català finalment era vist com un objecte comercial. S'havia passat d'una cultura resistencialista a una cultura que aspirava a una certa regularitat. El fet va comportar un canvi substancial d'escenari. Es va donar preferència als llibres d'assaig i a la narrativa contemporània. D'aquest darrer gènere, de la narrativa contemporània, en sobresurten col·leccions tan emblemàtiques com la recuperada A tot vent, d'Edicions Proa, Isar, de Vergara, La rosa dels vents, de Plaça Janés, o La cua de palla i El balancí, d'Edicions 62. Edicions 62 va estrenar-se amb Nosaltres els valencians, de Joan Fuster, i una col·lecció d'assaigs, llibres a l'abast, que amb etapes diferents ha acollit un gran nombre de traduccions. Una nova generació de traducció de traductors d'edats diferents, la majoria ja coneguts com a escriptors, van catalanitzar aquest corpus tan extens i tan divers. Entre molts altres, Jordi Arbonès, Maria Aurèlia Campmany, Ramon Folch i Camarasa, Joan Fuster, Joana Gibanel, Miquel Martí i Pol, Joan Oliver, Manuel de Pedrolo, Maria de Quadres, Joan Sales, Carme Serrallonga, Rafael Tasis, Bonaventura Vallespinosa, Josep Vallverdú. Alguns, fins i tot, es van convertir en professionals de la traducció. Entre tots, i amb el suport d'una colla d'editors audaços,
reescrivint milers i milers de pàgines de procedències variadíssimes, van redreçar i van forjar nous models de la llengua literària, després de 20 anys llargs d'ús ordinari interromput. Ja veieu que anem de pressa, eh? Nou. 1974. Xavier Benguerel i Jaume Tur vers una teoria de la traducció. La dictadura franquista tampoc no va afavorir que es desenvolupés una teoria de la traducció amb tots els ets i uts, com es començava a desenvolupar en alguns països europeus. La primera escola de traducció i interpretació de l'Estat no es va inaugurar fins al 1972 a la Universitat Autònoma de Barcelona i com un centre professionalitzador. Els primers intents sistemàtics de bastir una conceptualització sobre el fet de traduir són molt recents, de les darreres dècades del segle XX. Tot amb tot, si no existeix una tradició moderna afirmada, sí que des del final del segle XIX disposem d'un nombre apreciable de reflexions a l'entorn de la traducció. A la postguerra, aquest costum va subsistir. Els primers intèrprets que van aconseguir publicar alguna traducció sovint van acompanyar-la amb algun tipus de nota o prefaci. El pròleg de Carles Riba a la segona versió de l'Odissea n'és l'exemple paradigmàtic i un dels textos capdals de la disciplina. Igualment, s'hi van esmerçar intel·lectuals, homes, val a dir-ho, com Miquel Arimany, Manuel Balasch, Josep Maria Llompart, Josep Miracle, Josep Palau i Fabre, Josep Vallverdú o Marià Villan Gómez. Com a corol·lari, el 1974 va sortir un llibre singular de Xavier Benguerel, a mig camí entre les memòries, l'assaig i l'antologia de traduccions, amb un títol allargassat. Xavier Benguerel es confessa de les seves relacions amb La Fontaine, Edgar Allan Poe, Paul Valéry, Pablo Neruda. Benguerel va endariar-se a fer-se seus el que ell en deia poetes difícils, perquè li exigien ampliar el potencial expressiu propi, de manera que l'exercici de la traducció el sobrepassava i el transcendia. Partidari de la traducció emuladora de l'original, va practicar el trasllat de la poesia en vers. Considerava que un traductor ambiciós havia d'aprofundir incansablement en la llengua pròpia en un corrent d'esforç col·lectiu que ell també deia que havia, o que en el seu cas tenia unes mires polítiques. El mateix any, 1974, va editar-se Maragall i Goethe, les traduccions del Faust de Jaume Tur, monografia pionera en llengua catalana que aborda la traducció com a matèria científica. Influït per la poderosa tradició alemanya, de fet, Tur era professor a Alemanya, professor de català i d'espanyol a Alemanya, Tur incorporava les aportacions de noms tan emblemàtics com Goethe, Schleiermacher, Humboldt o Benjamin, les teories del qual hi tenen un gran pes. Ara bé, Tur no es conformava amb una perspectiva especulativa, sinó que establia pautes pragmàtiques encara útils avui dia. Obra rigorosa, crítica i interpretativa, va ser tan capdavantera de la traducció catalana que en aquell moment va passar gairebé desapercebuda. I 10. 1991, Joaquim Mallafré i Llengua de tribu, Llengua de polis. Des que el 1981 va publicar la traducció de l'Ulisses de James Joyce, Joaquim Mallafré va capitanejar el buc insígnia de la traducció coetània. Va passar 7 anys per a reescriure-la, els mateixos que Joyce va estar per escriure-la. La idea va sorgir com una iniciativa personal. Volia comprendre una obra revessa i fer-la parlar en la seva llengua literària i també en la de casa i del carrer. En la famosa dicotomia entre apropar el text traduït a l'emissor o al receptor, Mallafré va decantar-se per la segona opció, apropar-lo al receptor. D'aquesta experiència en va néixer Llengua de tribu, Llengua de polis, bases d'una traducció literària. Tota una monografia dedicada a la teoria i a la pràctica de la traducció.
i fixava alguns conceptes substancials de la disciplina i oferia directrius per a traslladar tota classe de conceptes i d'expressions que formen part de l'univers quotidià i de l'organització social. A diferència del llibre de Jaume Tours, el de Joaquim Mallafré no arribava fora de temps. D'una banda, tot just l'any següent, el 1992, els estudis de diplomatura de traducció passaven a llicenciatura i adquirien un caire més especulatiu i metòdic. De l'altra, les traduccions publicades s'havien recuperat completament de la crisi dels 70. Més endavant, Mallafré va traduir obres capdals del segle XVIII anglès, com Tom Jones, de Henry Fielding, o Tristram Shandy, de Laurence Sterne, metanovel·les, curulles, d'humor i d'ironia. De Joyce també va traduir-ne dublinesos i Giacomo Joyce. Paral·lelament, va interessar-se pel teatre contemporani, diverses peces de Samuel Beckett o de Harold Pinter. Membre de la secció filològica d'aquesta casa i membre també de la Fundació Mercè Rodoreda, va mereixer un grapat de guardons: el Premi Nacional de Literatura de la Generalitat, la Creu de Sant Jordi, la Medalla de la Ciutat de l'Ajuntament de Reus, el Premi Montserrat Abelló, la Trajectòria, el nomenament de fill il·lustre de la ciutat de Reus i altres encara. Tots aquests reconeixements eren per a ell, sens dubte, però eren també per a la traducció. Per a la traducció catalana coetània i per la tradició que al darrere l'apuntalava. Pels moments estel·lars que havia viscut al llarg del segle XX. Al final de la centúria, Joaquim Mallafré n'havia protagonitzat un altre. Comptat i debatut, havia debat el terreny que fa possible que avui, ja van entrat el 21, visquem una nova eclosió de traduccions, una nova edat d'or de la literatura universal escrita en català. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Montserrat, per aquesta panoràmica que, a més, molt ben il·lustrada, no? Amb tot el que això et deu haver portat una feinada anar buscant totes aquestes il·lustracions. Jo crec que has fet molt bé la feina. Vull dir, què més vols que et digui? Ja has complert amb el requisit sobradament. Espero que per molts anys puguis anar treballant en aquest i altres camps i fent aportacions com les que ens tens acostumats. Puguem treballar tots i totes. Tots i totes. Gràcies. Hem acabat. Molt bé.